A l'entrada del restaurant Terra Endins, una copa de cava rosat i el saxofonista Pep Poblet donaven la benvinguda als convidats. I a l'interior del local, les taules preparades pel banquet els feien recordar un dels dies més especials de la seva vida, el dia del seu casament. De fet, aquestes 45 parelles de nuvis no fa ni un any que s'han casat aquí, al restaurant Terra Endins de Taradell. Aquest dissabte, Carles Rico i Carme Capdevila, el matrimoni que regenta el local, van voler homenatjar els recent casats que van confiar en ells pel seu banquet de noces. Un centenar de nuvis i núvies, la majoria dels quals repetien vestuari, aquesta vegada, però, sense els nervis del casament. Jo penso que és una bona iniciativa perquè et reuneixes amb altra gent, també veus que el restaurant et cuida, que es preocupa pels seus clients, demana com han anat les coses. Tants mesos preparant i al final és que... Sí, passa volant. És que passa volant. O sigui, sembla que passin 10 minuts el que has preparat en un any. I, bueno, l'iniciativa és maca perquè t'ajuda a recordar la cerimònia o preparar-ho i t'ajuda bastant. Hi ha aquells el dia del seu casament, sigui per nervis o això no ho han pogut disfrutar, i els ajuntem a tots i fem un sopar, ballem, fem festa i gaudim de la diada. Còctel, aperitiu, sopar, ball i discoteca en barra lliure. Una llarga vetllada d'homenatge als recent casats que compartien els secrets per l'èxit de la relació de parella. Per alguns, el matrimoni canvia algunes coses, per d'altres, res de res. Bueno, igual que vaig. Igual que abans perquè ja vivíem junts. Vull dir que no... Portàvem un any que ja... Igual, no ha canviat res. Només firmes un paper, fas una festa i ja està. Jo crec que és una injecció de moral. És com quan comences a festejar, doncs això et torna a donar una arrencada per tornar... Perquè amb la feina i tot distàncies una miqueta, però això et dona molt per tirar endavant. Molt maco. És la 5a ocasió que el restaurant Terra Endins prepara el banquet de nuvis pels seus clients, provinents de tot Catalunya. L'àpat serveix també com a carta de presentació de les noves propostes culinàries del restaurant de cara a la temporada vinent. Un autèntic tastet de luxe i glamour, acompanyat de la bona música de Pep Poblet fins ben entrada la matinada.